Radio Sol. Informació, música, entreteniment, deport, tot a la teua ràdio. Radio Sol Albal. La ràdio del teu poble. Així comença Entrements, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Quan calla el piano. Bon dia a tots i totes les oients de Ràdio Sol d'Albal i on més ens escolten, o les plataformes que ens escolten. Una setmana més ens trobem en aquest espai de llibertat i reflexió que anomenem Entrements. Soc Ernest Navarro Aguado, l'integrador social a AFPEM Horta Sud. Avui és un programa carregat de significat i que juntament amb l'Ajuntament d'Albal i nosaltres, AFPEM, dediquem aquest espai i tot aquest mes a treballar amb les nostres persones majors, unint-nos a la celebració del mes del major a Albal. Volem posar el focus en la salut mental, ja que nosaltres en AFPEM ens dediquem a això, i també en el benestar de les persones septuagenàries i octogenàries, que per supost viuen a la nostra població. Avui, i com en altres programes, m'acompanyen els meus companys i companyes, que el primer que tinc a ser a la meva dreta és el Xavier Cunyat. Hola, bon dia, què tal? Com estàs, Xavi? Molt bé, ja patint la calor, però en ganes d'estiu i de fer el programa, les dues coses. Diuen que hasta el 40 de mayo no te quites el sallo, però la calor apreta, ¿eh? Sí, ja va apretant. Sí. Molt bé, Xavi, encantat que estiguis així, un programa més. Gràcies. Després, enfront de... No, intento no tocar molt el... Ahí t'he vist, molt bé, perdó. Problemes tècnics, ja està. Enfront de Xavi està la nerviosa Maria Teresa Martín Heredia, que està així fent balls estranys. Com estàs, Tere? Molt bé, carinyet. Sí? Molt bé. Encantada d'estar així, un altre programa més. I patint la calor, però a mi m'agrada, perquè m'agrada anar molt a la platja. I és el millor moment. És el millor moment, quan vas a la platja i toques l'arena en els peus. Sí. Allí es van tots els mals. Tal qual. Se me fa super estrany escoltar-te parlar valencià, però Pues m'encanta que ho intentes. Estic que ho intentes, sinó que ho facis. Aprenent. Molt bé, exacte. Així. Tinc que fer-me. A la vida hi ha que aprendre coses, o sigui que... Molt bé. Molt bé, i per últim tenim avui protagonista, però també participant, col·laboradora, la famosa veïna d'Albal, la ja coneguda, més que coneguda, la Maria Amparo Zamorano. Júlia, hola Amparo. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé. Preparada? Sí, preparada. Sempre estàs preparada, eh? I, com sempre, bon dia, Albal. M'encanta, és la millor. Avui tenim a un invitat i avui Amparo també va fer d'invitada, però l'invitat que tenim, vaig a presentar-lo ja, és el Toni Grau García, que és el terapeuta ocupacional de AFPEM Horta Sud, no? Treballa des de fa poc amb nosaltres i res. Hola, Toni, qui eres? Conta'ns. Bon dia, Ernest. Pues res, el que dius, jo em dic Toni, soc terapeuta ocupacional, treballo des de farà uns 3 o 4 mesos, no recordo ara bé. Treballé per a l'associació AFPEM i més concretament al projecte Lliurement, que està destinat per a persones de tercera edat, persones amb més de 65 anys, i el que fem és teràpia ocupacional al domicili i al context natural i a l'entorn. Bàsicament, és una atenció individualitzada i especialitzada i poc més, anirem desenvolupant, no? el que realment és la teràpia ocupacional al context. Exacte, molt bé. Pues res, dit això, ja s'han presentat tots, estem una volta així més al programa, gràcies Toni per vindre. Gràcies a vosaltres. Començar Entrements, no? Ok.
escoltant Entrements a Ràdio Sol. Molt bé, pues, doncs, com sempre fem, el primer punt dels nostres programes és, com ja sabran molts dels nostres oients, si no ho recordem, és ficar en context, donar una definició del tema del que anem a parlar avui. Avui, com anem a parlar de les persones majors i anem a relacionar-ho tot amb la salut mental, vaig a passar-li torn de paraula al meu bon amic i company Xavi per a que comencem la definició. Molt bé, doncs comencem. Per a començar hem de parlar de l'envelliment actiu. No es tracta només de fer exercici, sinó de mantenir la ment connectada amb l'entorn i sentir que la teva experiència és valorada. Molt bé, perfecte. Pues això és la definició que hem trobat sobre l'envelliment actiu. I ara és el moment de que la Tere ens parla una miqueta de la definició que ha trobat ella. Pues la salud mental en la vejez significa romper con la idea que el malestar o la tristeza son obligatorios con la edad. El derecho al bienestar emocional, eso no caduca nunca. Totalmente, ¿eh? Totalmente. El derecho al bienestar emocional no caduca nunca, es una frase muy bonita y es algo que a veces se olvida. A voltes oblidem que tot el món tenim dret a estar bé sempre, tingues l'edat que tingues, ¿no? Es más, yo voy camino ya, yo ya me estoy preparando. Porque yo ya he entrado ya en la etapa de los 55 años y, oye, me gustaría tener, pese a todas las enfermedades que tengo y todo, me gustaría llegar ahí con un bienestar tanto mental como físico. Arriba un moment, pense que te vas fent major i vas tenir més en compte el fet de tindre cert nivell de benestar, no? Perquè quan eres jove, com que te dona tot una mica més igual, no eres tan conscient de les coses, no? I arriba al millor... Bueno, i ara que acabo de fer 30 dic, pues a lo millor vull estar tranquil en la meva casa, ¿no? Una miqueta. La edad se pasa, o sea, es que no sé, pero cuando tienes 15, 20 años parece que no te vayan a llegar nunca a los 30. Pero cuando te vienen los 30, eso empieza a correr de tal manera que dices, ¡ah! No para. No me lo repitas que me da ansiedad. O sea... Jo penso que la bellesa evidentment porta limitacions, com és lògic, però penso que conec també molt les persones majors que són feliços i que són actius. I de fet és un tòpic avui en dia parlar dels abuelos o dels avis que cuiden dels nets i que allarguen més enllà de la jubilació la seva activitat no laboral, perquè normalment és familiar, pero que suelen estar muy activos, molts d'ells. Exacto. Pero a veces, Javi, por obligación, Ya. por la sociedad, porque, a ver, yo te lo digo por mí, ¿vale? Por mí, por lo que yo vivo. Mi hija está trabajando, el marido está trabajando y quien se encarga de los nanos son los abuelos. Se les está dando también... Que sí, que eso les ayuda y tal, pero a veces tienen muchísimas más obligaciones sí. de las que deberían de tener a esa edad. Toni, què opines tu? Pues mira, jo opine personalment que, a més, jo crec que així a taula estem sentats unes quantes persones amb un rango d'edat prou ampli en el qual els estils de vida... Els colps a la taula. Els estils de vida i tal han variat molt, vull dir, a mi em van criar els meus iaios, els meus pares treballaven, no tant com ara, vull dir que treballar no significa no estar a casa mai, això és algo que hauríem d'aprendre, i he viscut una infància on he vist totes les generacions, o sigui, tota la vida, totes les edats, tenien una tasca, no?, al cicle de la vida. Actualment el que veig és que hi ha un tall brutal, vull dir, els pares ja no poden exercir de pares, els iaios ja no poden exercir de iaios com a tal, sinó se'ls obliga, a la societat se'ls obliga a generar unes tasques, unes ocupacions laborals que realment no deurien ser, vull dir, perquè al final, si aquestes persones estan fent aquelles tasques és perquè les persones, els pares, tampoc les poden complir. Per tant, és una qüestió d'esclavisme, un poc, no? Però per totes les edats. O sigui, a la fi, el fet de
que parlàvem això de repente eres un avi i tens que fer-te càrrec dels teus nets, és un poc, inclús acaba sent una obligació o una tasca no escrita que t'acaba tocant, sí o sí. Però una responsabilitat no és el mateix val que una obligació que sí o sí, si no la desenvolupes, val? És que el problema és que quan és una obligació i no la pots desenvolupar, val? Ja es col·loca una discapacitat a la persona que no pot exercir aquesta obligació que se li imposa. Per tant, això és el problema, vull dir que així ja generem una societat on eres vàlid o no eres vàlid. Vaya, una gran diferencia. Sí, sí, totalmente. ¿Qué te parece, Tere? Pues eso, yo es que lo he vivido, ya te digo, estuve trabajando un corto periodo de 3 meses en el hogar del jubilado en Silla. Y el problema que tenían para venir a las clases o para venir a entretenerse era que tenían que cuidar de los nietos. Entonces yo vi ahí en ese momento mucha gente agobiada, o sea, muchos abuelitos y muchas abuelitas agobiadas porque se les había creado una obligación que a pesar de que la hacían con toda la, pues eso, ayudar a sus hijos, mundo, ¿vale? claro, Con claro. todo tal, pues eran obligaciones que la edad tampoco correspondía para llevar a un crío de 5 o 6 años con la energía que tienen ellos hoy en día y estar en el parque y estar haciéndoles la comida y estar... Entonces yo me quedé con aquello que no me pareció bien, como que estábamos abusando un poco, ¿no? Pero es que desgraciadamente tiene que ser así. Claro, No había forma estábamos obligados, ya te digo, a la sociedad estaba como obligada a hacer eso. Y el problema también yo creo que es que al final una sociedad educadora en general, ¿vale? Quiero decirte, no solamente son los abuelos, no solamente son los padres, deberían ser los vecinos, deberían ser que el niño, la niña o el niño pudiera bajar al parque a jugar con sus amigos. Quiero decir, donde un contexto de seguridad diese una mayor posibilidad de que la gente se moviera un poco más libremente. El tema es que actualmente esas personas que ejercen de cuidadores principales, que son los abuelos, que además luego no reciben ninguna gratificación porque no hay una convivencia ni siquiera con sus propios hijos, de nietos, padres y abuelos, ¿vale? Con lo cual al final es como que los llevo a clase, luego me los devuelves y como mucho me mandas un WhatsApp para saber qué ha pasado, porque yo tampoco no tengo ni tiempo ni ganas ni fuerzas. Tal cual, ¿eh? O sea, Es que es muy duro, porque es eso, lo del tema compensación. Joder, pues tío, te estás ahorrando una pasta en contratar a una chica para que te cuide a los nanos y tal, y que ¿una igual. chica o un chico? Que menos que tengas un detalle con Claro. esos padres o con esos, ¿sabes? Es que no los tienen. Y lo que dice Xavi es que ni siquiera se ¿Xavi o Tony? Tony, ni siquiera se comunican. Se comunican a través de WhatsApp, que es penoso. Sí. A ver, también es un poco, por desgracia, la sociedad en la que vivimos ahora, que todo tiene que ir rápido, todo té que anar... Me pasa el castellà, tinc que parlar en valencià, perdó. La societat va ràpida, va estressada... La societat no, perdona, el capitalisme ens fa dur una vida, una vida ràpida i sense sentit. Exacte, totalment. T'obliga a estar estressat i t'obliga a menjar ràpid perquè no tens temps, t'obliga a comunicar-te per WhatsApp i perdre ese tracte personal, ¿sabes? Incluso en la familia, es muy heavy. Se diferenciaba mucho las personas mayores que vivían una vida plena, en plan viajes, en plan cenas, en plan sus bailecitos. Se diferenciaba muchísimo, a pesar de que tuvieran las mismas edades, de otros abuelitos que estaban obligados a la tristeza, el desasosiego, el síntoma de soledad, se diferenciaba muchísimo. Me da una ternurica. Me encanta. Y esto es una tontería, pero me encanta. Cuando veo a 2 señoras mayores andando por la calle, ellas juntas, cogidas. Es que el otro día lo vi, me acabo de acordar de esa imagen. Cogidas de la mano, agafadas del brazo. Me encanta, me parece maravilloso. El contacte físic. Com si fueran una parella de novios. O de novia, lo que vulguin ser, saps? O sigui que quan van les dues agafades per la mà, disfrutant, pegant un passeget, me pareix tan meravellós. M'agrada molt també. Sí, és en plan, és que vull ser jo, de major, saps?
I quan, per supost, quan els veus en l'Imserso, que se'n van de viatge i s'ho disfruten moltíssim, dic, mira, que bona vida, tio, que bona vida. Clar, és que la jubilació és això, la jubilació és descansar. Exacte. Descansar i tindre temps lliure i dedicar-te pues, a l'oci i a l'autocuidado. Totalment. Toni, vols dir alguna cosa més? No, estic d'acord. De fet, la jubilació és aquella part de la tercera edat, l'ocupació, vull dir, és... I sobretot és que les persones tinguin la capacitat de decidir què volen fer en la seva vida a partir d'una edat i no el que els imposen i no només els que ja els quede i un poc arreplegar les migajes de les circumstàncies, no? I al final veure que el teu últim tramo de vida és una pèrdua de qualitat constant, pues, que cadascú que traga les seues conclusions. Totalment. Després recuperarem això que has dit, Toni, que em pareix molt interessant, el tema del contacte físic, que també es perd molt, però vull passar ja al bloc d'entrevista. Vale. Així que siguin els meus companys també, que tenen unes preguntetes preparades que hem formulat ahir als assajos, així que després d'una xicoteta ventanilla de música pues continuarà Xavi. Ready now, I ain't gonna fall back down, no. All right, I'm take it on me, baby. All I ever ask, are you gonna be my lover? Tonight, I take you with me. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands. Estàs escoltant Entrements. Never mind. What if I left and it made no sense? And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind. Molt bé, doncs, Xavi, el teu moment. Molt bé. Doncs, Toni, tu que eres terapeuta ocupacional, des de la teràpia ocupacional, quin és l'objectiu principal quan entres o fas algun servei a algun domicili? I a més, com ajudes a que una persona de 80 anys recuperi el sentit d'eficàcia en el seu dia a dia? Pues mira, lo primer que hauria de dir, Val, és que no s'hauria de perdre el sentit d'eficàcia, tingues 80, tingues 40, tingues 60 o tingues l'edat que tingues, no? Crec que al final això que estàs d'aquesta pregunta, que a més és una pregunta molt bona, és una pregunta que no hauríem de tindre que fer. L'objectiu principal és que la persona continuï sent la protagonista de la seva pròpia vida, encara que hi hagi dificultats físiques, emocionals o socials. Quan estem en un domicili no només anem a fer activitats, sinó a entendre com viu la persona, què és important per a la persona i què necessita per a sentir-se útil i per a sentir-se bé, segura i connectada amb la societat en la que viu i amb ella mateixa i sobretot amb la seva família. Això és l'objectiu. Moltes vegades recuperar el sentit d'eficàcia comença amb coses tan normals i tan quotidianes com tornar a preparar-se un esmorzar, per exemple, no? O passejar, o sentir que encara poden decidir sobre el seu dia a dia, no? Jo tinc exemples, Val, que ni tan sols ara se'ls acompanya a una tenda per comprar-se unes sabates, vull dir, ja se les porten, vull dir, entonces ni tan sols, hi ha vegades que ni tan sols poden decidir què comprar-se. Que la persona torni a confiar en les seues capacitats i sobretot que recuperi l'autonomia i sobretot la motivació, que és la mare de l'ocupació. M'encanta, que guai, que frase més guai. Sí que és de veres que també, evidentment, pot haver tares físiques i pot haver problemes físics o sobretot de salut, però va molt lligat el fet de fer-te major a perdre autonomia i a voltes no té per què, no? No té per què, i a més és que això és que això no té ninguna resposta en comú, vull dir, l'enfermetat, la discapacitat pot aplegar, per desgràcia, als 3 anys de vida, als 10 anys de vida, als 15 anys de vida, o quan siga. I a més sabem que la discapacitat es parla molt de la inclusió, es parla molt d'una vida en comú. Jo em pregunto que si amb persones que segurament siguen la mare d'un, el pare d'un, la tia d'un, si ja hi ha vegades, Val, que no som capaços d'anar a fer-se un cafè amb aquestes persones, de quina inclusió realment estem parlant? No? Sí, totalment. O sea, me pareix un comentari superacertat.
Perquè a vegades s'obliden de tot això. És dur, vull dir-te... Aquesta part humana... És dur, però realment l'autonomia, la capacitat de ser feliç, vull dir, no depèn només d'una persona, depèn de la gent que tingués al costat, vull dir, i uno, la discapacitat, moltes voltes, és el que la societat, el context el fa veure que tu tens una discapacitat. Perquè segueixes sent una persona, jo seguiré sent Toni, em funciona una cama millor, em funciona un peu millor, però jo no sóc Toni en base a estar al 100%, jo espero un respecte si a mi de repente no puc deixar de caminar, no? Vull dir... Esperes el mateix tracte i esperes la mateixa dignificació que qualsevol altra persona. Clar, vull dir-te, si no puc fer-me el dinar, espere que poder seguir dinant i espere que qui em prepara el dinar es pugui beneficiar de la meva companyia, per exemple, vull dir, no? A propòsit d'això que dice la companyia, què et semblen aquest tipus de programes en els que fan conviure a gent jove universitària en gent major? Mira, jo he navegado, ¿no? En Gaudí, que en castellà que m'és millor. He navegado en aquesta idea, val? Perquè a priori em pareix molt acertada, no? Les unitats de convivència de les que es parla, no? Que a altres països d'Europa hi ha unitats de convivència, pues, edificis, no? Que hi ha pisos on viu gent de tercera edat, una quantitat de pisos també del mateix edifici que es lloguen a preus baixos per a gent jove amb la responsabilitat de tindre que conviure amb aquelles persones. Els resultats són positius, però jo també em plantejo que no podem infantilitzar tampoc una persona en una edat a partir de 65 anys, vull dir, perquè no són xiquets els que cuidar, vull dir, i crec que hi ha que fer una tasca molt gran per a fer entendre a aquella gent jove, val? Que aquelles persones no són xiquets, que han tingut unes experiències, que són persones de les quals tu et pots nutrir. Vull dir, crec que ahir el problema és que no ens donem compte de que hi ha un avantatge bidireccional, vull dir, no només tu vas ajudar, vull dir, és que de la gent major s'aprèn la vida. Clar, jo ara m'ha vengut al cap una dita que deia mon pare sovint, que és que qui no tinga un bé que se'l compre, en el sentit de que l'experiència viscuda és un plus, és un grau. Y hoy en día se prima sobre todo el estar jove, el tratamiento anti-envejecimiento, etcétera, etcétera, pero la experiencia es una cosa que té molt de valor. I als majors que reconèixer, pues això, l'experiència viscuda i l'autoritat que tenen, autoritat moral i de tot. El que passa és que avui prima el ser adolescent permanent, no? Allargar l'adolescència el més possible i ser jove. Sí, i tindre l'edat laboral per a poder continuar amb el capitalisme. Per a ser de profit, per a produir i estar ahí... No, hem de ser productius però a nivell econòmic sempre, clar. Sí. El problema és que tampoc ens donem compte de que aquella gent, aquell col·lectiu de persones de tercera edat segueixen fent possible que el sistema funcione com funcione. Cierto. Sí. Per desgràcia. Sí, sí. Molt bé, la veritat és que era una resposta fantàstica. Chapó. Ara es el moment de pasar a la pregunta, ¿no? No, sí, claro, pero es que yo quería decir, es que mientras que estabais hablando los estaba mirando y digo, es que no nos damos cuenta que todos tenemos que llegar ahí. Claro. Es que parece que no somos conscientes. Es igual que yo, por ejemplo, cuando mi hija tiene algún problema, yo no pienso en la contestación que yo le daría como madre, sino yo pienso, me intento trasladar a la edad que tiene ella ahora, que tiene 34 años, en cómo yo me sentía con 34 años. E intento darle la respuesta que me hubiese gustado a mí, que me hubieran dado con 34 años. Eso es acompañamiento, ¿no? Al final. ¿Me entiendes? O sea, es que nadie nos damos cuenta, tan ciegos estamos... Es que todos vamos a llegar ahí. Todos. Sí. ¿Sabes lo que pasa? Que eso también ho pots extrapolar a quan un adult oblida que ha sigut xiquet. Claro. Yo es que intento... Però tampoc ens donem compte de que arribarà un moment en el que serem majors. I se'ns infantilitzarà, se'ns menospreciarà, se'ns farà menys preu...
O sea, Pero es que yo pienso que la persona mayor tiene la ventaja esa, es que esa persona ya ha pasado por ahí, en otra época, ¿vale? Pero ha pasado por ahí, ha pasado por esa edad y conoce... Ha lidiado ya con la vida. Claro. Claro. Entonces me sorprende que todavía seamos tan ciegos de no poder ponernos en esa tesitura, ¿no? Ara, però estaràs d'acord amb mi que això no pot tirar enrere si no hi ha una convivència. Es que, a ver, Vull ahí dir, es donde... d'una manera o altra, jo no dic, o sea, cada situació és un món, no? Però, vull dir, però no sé, vull dir, tindré gent, la senyora Amparo, la senyora Pilar, ¿vale? Que tindran, pues, jo que per posar un exemple, 70, 80 anys, i que les saludes quan passes per el replanet de ta casa, vull dir, amb total naturalitat, vull dir, no sé, vull dir, que formen part de la realitat. Jo recordo, quan jo era menut, que tu anaves al parc i veies xiquets, i veies gent de mitjana edat, i veies gent de tercera edat fent-se un cafenet, una horxateta, el que fora, val? Ara no, ara vull dir, està tot parcel·lat, vull dir, ara els iaios estan tots a les terceres edats, a les residències de tercera edat, Sí. o estan tots a uns llocs on visualment no estan junts. Totalment. O sigui, jo se recorde veuen. ser menut... Segregats. Sí, segregats. Exacte. Jo recorde ser menut, tindré 10 o 12 anys, el típic que vas a casa de la teva àvia pues, per dinar o per passar la vesprada allí. Una volta més, els meus avis fent-se càrrec de mi, evidentment, ho entenc. O pels matins, meu avi agafava la cadira i s'anava al parc i estava en el parc amb els amics, tranquil·lament. Ara això s'ha perdut, ja no es veu, Claro. No. Perquè estan tots els majors en residències. Sí. O en els centres de tercera edat, com siga... com es deia? Quasi ara... Centres de dia, Sí, o centres de dia o... Sí, recursos que al final son recursos creados para... Sí. Sí. Bueno, también te digo una cosa, la comunicación, aunque parezca mentira entre yayos y no es la misma. No, Lo de ve- hecho el deterioro cognitivo que se genera desde ahí, que Claro, no es la misma. Yo, lo que estabais diciendo, yo me acuerdo, pues claro, tú te ibas al banco del parque y te sentabas con el abuelito, con la abuelita y te contaba la típica historia. Claro, y la escuchabas. Claro. Hoy en día los nanos no sé, pero ¿qué dice el yayo? ¿Qué le pasa? Que no sabe lo que dice, que no sé cuántos. O sea, no el es... abuelo chochea. Sí, tío. Però sí. és molt... Té molt que veure en lo que ha dit Toni de la convivència. Sí. Perquè si tu convius amb la persona... Jo, per exemple, la meva àvia va fer 90 anys. O 91. Ara me pilles. però sempre que me conta històries de quan ella era jove, que si estava en amo, no sé què, jo les escolté encantadíssim, perquè sé que me van a nutrir. A més. I te cau la bava. No me cau la bava pel tipus de vida que duia, me cau la bava de veure-la ara que està superbé, saps? De veure que té 90-91 anys i està disfrutant de la vida i m'alegra molt, i a més que puc disfrutar-la en ella. Saps? Això Exacte. és lo bonico. Jo ja amb tu. I què en digueu de la sociabilitat digital? Fa uns anys es parlava en molts llocs del tema de la bretxa digital, una bretxa generacional. Però jo, l'experiència que tinc en xarxes socials com Facebook, que la mitjana d'edat és prou major, però ahí n'hi ha prou gent major, gent de 70 i de 80 anys que són actius en xarxes socials. Han fet l'esforç. Pero exacto, porque han hecho el esfuerzo de no quedarse atrás. Y bueno, también se lo hemos facilitado también, se ha facilitado el hecho de que de cómo manejarse en redes, en el ordenador, ten en cuenta que para ellos ha sido a partir del euro se volvieron locos. Ahora te voy a decir una cosa, tú a mi abuela no la engañabas con el euro, Hombre, ¿eh? a mi abuela tampoco. Con els 15 i els cèntims antes que nosotros. Vamos a ver, te quiero decir, o sea, es que no les ha quedado más remedio. Y de hecho, los abuelos y las abuelitas que están bien, oye, funcionan mejor que yo en temas redes y en temas TikTok y temas de compras y vamos. A mí el otro día me salió una persona mayor, era un hombre mayor, que era gamer. Y se dedicaba a jugar a juegos. Y en plan, pues con un setup, o sea, un ordenador, la pantalla, y lo tenía todo súper bien montado. Y el tío hacía stream. Que sí, Y decía, es que quiero ser yo.
Claro. ¿Quieres ser yo cuando tenga 80 años? Si llego, pero quiero ser yo. Ja, ja, Es ja. fantástico, fantástico. ja. Bueno, ahí és important dir que molt bé, que aquesta persona està de categoria, no? Que veges aquesta imatge, vull dir, és mola molt i a més és molt curiós, no? Vull dir, Novedós. però no ens oblidem que estem obligant un poc, val, a que la gent que, per exemple, no faig això, que no quiera redes socials, que no se li done bé, no té menys valor, eh? Ja. Ja. Vaya. Ha de ser, Això ha vol de, dir ha de ser ser bé, opcional. No, por supuesto que no. Claro, entonces, claro. Aquestes personetes, val, No. què és el que... Perquè se'ls donarà algo bé segur, però no és tan visual. O sigui, jo estic totalment d'acord, però que hi ha una segona part ahí que com no és tan visual, vull dir... És reinventar-se o morir, no? Claro, perquè també anem ara, per exemple, al tema de coses ecològiques, de huertos ecológicos, ¿val? Vull dir, estem en un moment un poc estrany, ¿no? De las modernidades, pero recuperando lo antiguo, pero desde lo moderno, jo no ho sé, jo tinc un cacau de por. Ja. Totalment. Voleu que passem a l'altra pregunta? Tere, vols fer l'altra pregunta? Vale, moltes vegades es confon la teràpia ocupacional amb entretenir. ¿Puedes explicar-nos com cada activitat que dissenyes té un referent terapèutic per a la salut mental i l'autonomia? Pues mira, com sempre, la teràpia ocupacional realment, la intenció de la teràpia ocupacional és que la persona puga decidir què activitats fer, com fer-les. Per tant, quan jo dissenyo una activitat com a tal, jo calcule com li agradaria a la persona que fos l'activitat i com crec que li puc treure el major rendiment, com la persona li pot treure el major rendiment. Val? No es tracta simplement de passar temps, sinó de treballar funcions cognitives, emocionals, físiques i socials, vale? A través d'activitats que siguin importants per a la persona. Cuinar, per exemple, no? Per fer-se un bocadillet i tal. Per això treballes la memòria, la planificació, moure't, l'autoestima, recordar, per exemple, quins entrepans fes abans, no? Tot això. Un poc d'evocació també i parlar, no? Sobre records que una persona té i a partir d'ahí també vincular. Jo no sé si recordeu, val? Però a nivell d'alimentació, per exemple, jo recordo a ma abuela fent bocadillos li posava colacao per damunt, Sí, en un poquet llet. d'aigua, vull dir, clar, no sé, aquestes cosetes, no? Que al final també aquestes ocupacions, aquestes formes de fer... O deia condensar. Exacte, no. A partir d'ahí jo la solte i a mi m'encanta escoltar. Sí. Conteu-me alguna cosa, conteu-me algun dinar o alguna Jo cosa. lo de condensar en colacao. Sí. Pues no estaria bo ni res. Què? Està Que sí que- bo. però- Lo mal és que ara jo ja no puc menjar tot això. Bueno, ara leche condensada light. També. Tampoc. Exacte. Jo sempre recorde molt, i és una conversa recurrent en ma casa, quan estava la meva àvia sobretot, que estava jo en casa de la meva àvia, estava, pues, jo què sé, jugant fent el mono. Ella sempre, quan anava jo a dir-li, no sé parlar-ho avui, estic lento, quan anava a dir-li que tenia fam, ella sempre em feia puntes de pa en pa, oli i sal. Que bo. I jo era el xiquet més feliç del món en pa, oli i sal. Un O ripio de sucre. pa. O I el sucre. bocadillo de oli, pa, oli i sucre. El sucre. El de, Capo. jo el de sucre. Jo quan soc de dolç, Per això. No sé, per exemple, també estic recordant que les garrofes, fa uns anys, a casa de la meva cunya i tal, de repente em gira i em ve que ma mare menjant-se una garrofa de terra. Correcte. Val? I em va explicar que era el xocolate d'abans i tal. Sí. Bueno, Sí. Curiosament, als 2 o 3 dies vaig anar a una fira d'estes medievals, val? On estava ahí el colom ahí enganxat al braç d'uno. I n'hi havia xocolata de garrofa, no? Exacte, vull dir, i de repente dius, ostres, que catetos somos a veces, eh? Claro. I jo de pensant, esta dona, què collons fa? I al final, realment... Sí. A ver, ellos son los que más saben, porque ellos han pasado por circunstancias, sobre todo la persona de 80, 75, 80 años, ellos vienen de una posguerra, vienen de... saben lo que es el hambre, saben lo que es el ahorro, el economizar, saben muchas cosas. Bastante más que nosotros. De hecho, nosotros Muchísimo. vivimos donde nos han dejado. Exacto. Vaya, tal qual. Així no és. Sí. Jo flipé quan ma abuela me conta històries de que als 14 anys estava en Amo. En Amo, eh?
i que quan era més xicoteta vivia en una cova. O sea, ha arribat a viure en una cova, saps? En plan... Yo también. Però me pareix una barbaritat. Las cuevas de Graena. Los cueveros. Claro, però que això avui dia això li contes a un chaval que és més jove que jo i te diu que és impossible. Bueno, pues las cuevas antes no se pagaba hipoteca. Es que es eso. Es que Tal qual, díselo, tata. Totalment. Així no és. Molt bé. Se estaría poco fresquito, ¿no? Es que te voy a decir una cosa, yo por lo menos, que yo vengo de Granada, como sabéis, lo del tema de las cuevas hoy en día es una puta pasada. O sea, tú entras en una cueva y te ves la última generación en electrodomésticos, en comodidades, y dices, ¿esto qué coño es? Apartamentos turísticos. ¿Esto qué coño es? Es una pasada, ¿eh? Tere, los tacos. Ah, vale, perdón, he sido un poco yo. Con cuidado, que no escucha mucha gente. Vale, perdón. Tranquila. Vale, pues si queréis pasamos a la siguiente pregunta. Creo que te toca a ti, Tere, otra vez. Vale. En este mes del mayor, ¿qué importancia tiene que mantengan ocupaciones significativas para evitar síntomas depresivos o de desorientación? Jo crec que la resposta la tenim tots molt clara al cap, val? I és que les persones necessitem sentir que el nostre dia a dia té sentit, no? Independentment a l'edat que tinguem, no? Com tu dies abans, no? Todos pasamos por todas las fases, vull dir-te. I quan una persona major deixa de participar en activitats que són significatives i que són importants per a la persona, pues augmenta el risc d'aïllament, d'apatia, de desorientació, de sintomatologia depressiva. Això no només és una qüestió de persones de tercera edat, és una qüestió de persones amb una discapacitat, amb un diagnòstic de salut mental. Vull dir, el problema de l'aïllament i tot el tema que estem parlant no és únic de la tercera edat, però, bueno, o sigui, és evident, no, el que estic dient, que això és un problema que tenim tota la societat, perquè a més, vull dir, si la persona que tinc davant està aïllada, depressiva i tal, al final, jo quina capacitat com a familiar, per exemple, tinc? Moltes voltes ninguna. No conec els recursos i no puc ajudar-te de la manera que voldria ajudar-te. Jo no tinc temps tampoc perquè he de treballar per a que tu tingues una persona vale, cuidante, vull dir, círculo vicioso. Sí, la pescadilla que se muerde la cola. Així. I que res, que mantenir les ocupacions ja sabem que ajuda a conservar pues, rutines, la identitat, l'autoestima, les connexions amb les persones del voltant, la natura, clar, la natura, això és un altre punt, no? Abans, o sigui, com estem totalment desnaturalitzats, els contexts, els entorns ja són, vull dir... A més, bona puntualització, perquè no havia caigut, però estem parlant d'una generació en la que estava totalment sempre en la natura i els nostres iaios en el camp, etc, i eren llauradors, a passar a viure en una residència, en el cas de les persones que visquen en una residència, tancades, pràcticament, sense ninguna connexió amb la natura. Jaules d'oro. Jaules d'oro. Jaules d'oro, però és que mira, ara mateix hi ha una rama, no, d'intervencions a salut mental, a la tercera edat, el que siga, ¿no? Que es diu, es que ahora vamos de modernos, ¿vale? Ahora se dice el green care, ¿vale? Es enfocar tota la teràpia, ¿vale? O sea, enfocar a que en la naturaleza les persones sanen. I això, quin il·luminador ha vingut a dir-m'ho ara? Exacte. Vull dir-te, no sé, parlem de jardineria, parlem de coses, és que hi ha de vegades que no hi ha que ensenyar, hi ha que deixar que la gent faça. Vull dir, parlem de treballar a la terra, de coses naturals com si foren coses de l'espai exterior. Jo recordava un pare que se sabia el nom de totes les brosses que n'hi havia en el camp i quan se girava l'aire sabia el que era tramuntana, garbí, este, l'altre, i la gent jove, jo m'incloc, no tenim ni idea. Ni idea. Jo sols sé quan ve de ponent i quan ve de llevant. Ja està.
I brosses, jo sé, la verdolaga i el jigsaw, ja no sé més. I Monterrey sabia totes les plantes. De hecho, Silla era todo campo. Es que hoy en día, es que aparte los jóvenes no quieren ir al campo ni de coña. Vamos. Pero no quieren ir al campo porque tampoco se les ha desnaturalizado, porque tampoco han tenido ejemplos válidos de que sean positivos, con lo cual es que se han aislado. Entonces saben lo que se les ha enseñado a saber. Ya está. Pero bueno, lo de la naturaleza tienes razón. Hombre, mira, jo soc de Tavernes, de la Valldigna, i jo, per exemple, compte, ahir és clavar-me en camí d'11 bares, però em tira el rotllo. Abans de Tavernes, la majoria de terreno que tenia Tavernes eren arrossals, val? Eren zones, evidentment, inundables, evidentment, en el seu moment s'alçaren les terres, es feren tarongers. Què va passar? Pues que, evidentment, totes les construccions que es feien al poble, el meu iaio sabia perfectament per on passava l'escorrentia. Claro. Val? Vull dir-te, són coses que... I on se devia edificar i on no. Exacte, vull dir, algo tan simple, no és simple, vull dir, és... Experiència. No sé, què opineu? N'hi ha una dita que diu a vora riu no facis niu. Saps? I en aquestes coses, en aquest exemple que has ficat tu, aquestes coses al final s'han oblidat. S'han oblidat moltíssim. Després, és que també es fiques en camisa d'11 bares, però bueno, l'Horta Sud també ha passat molt. La Tana. Doncs jo penso que, així com estàvem parlant de que en la sociabilitat digital n'hi ha majors que han fet l'esforç per incorporar-se a les novetats, també a la gent jove se li hauria despertar un poc la curiositat per les coses que ja no són conforme eren, però que els avis o els abuelos sí que tenen una memòria i sí que tenen una experiència. Respectar-ho, veritat. Respectar-ho i que la comunicació intergeneracional fora més real, més efectiva. Més real, més fluida. Exacte. El que passa és que jo pensé, estic d'acord amb tu, en el tema del capitalisme, el que prima és la joventut, la producció. Ser productiu, ser jove, ser guapo o guapa, estar en plenitud de facultats, i a lo millor pues, el tema de la bellesa pues, se veu com a decrepitud i decadència, i no té per què ser així. Jo penso que una persona major té molt a aportar, que no té per què ser productivitat capitalista, sinó saber estar i experiència, sobretot. I a més jo crec que des d'ahir, des d'aquest respecte que s'ha de tindre, vull dir, crec que guanyaríem molt si aquesta persona major no haguera de demostrar res. És la resta de la societat la que s'ha de donar compte de que el problema el tenim nosaltres. Aquesta persona, en 70-80 anys, seguirà sent guapa, es seguirà sentint conforme senga, vull dir, i el problema, si no ho percibim així, és nostre. I això és que quines explicacions li vas a dir? Què explicacions te va donar ella, si ja ho té tot fet? Vull dir, ni va acoplar-se a aquesta persona. Claro, respectar-ho, és que estic totalment d'acord amb tu. Molt bé, xics, doncs aquí estem. Digues, Xavi. Perdoneu, però jo me n'he d'anar perquè tinc consulta en el metge. És de veres. Un plaer de programa, gràcies Toni, gràcies Amparo a tu. per haver vingut, i bueno, fins a l'altra. Claro que sí. Molt bé, Xavi. Xavi, quan poguessis, a on estem. Vale, adeu. Vinga, adeu. Adéu. Adéu, gràcies. Down by the rocks, I need the ocean to hear my thoughts. I'll take the next flight for some needed sun. To my nervous system, hits restart. And I don't know. Estàs escoltant Entre Ments a Ràdio Sol. Sun in the sky. No, I don't mind. As long as there's an ocean there inside, I'll be alright. Take me somewhere. Molt bé, doncs ara que Xavi ja no està entre nosaltres, ens ha tingut que deixar, anem a passar a l'altra part del bloc d'entrevista i anem a fer les preguntes a la nostra bona amiga i veïna, la famosa veïna d'Albal, la Amparo Zamorano. Així que com Xavi no està, faré jo la pregunta que tenia que fer Xavi, vale? Així que sense més preàmbuls, Amparo, hola, com estàs? Molt bé. T'ho torno a preguntar. Apunta, sí, per contestar-te. Això espere. Molt bé. Res, volia preguntar-te, com te sents quan l'equip d'AFPEM, i en aquest cas és el Toni, el que va al teu domicili i el que és el que més
què és el que més t'agrada de les sessions que fas amb Toni, amb el treballador? Pues la veritat són els temes que toquem i Arrima't una miqueta al micro. els temes que toquem i que organitzem coses per fer en tipo en casa. Clar, també, per exemple, sé que Helena Tracompi també va, També no? I feu Helena ve i se n'anem se'n ven mi a Mindfulness. Mindfulness, això, és que no sé dir-ho, Clar, perdó. Són coses no sé que dir-ho. també fas amb Toni, no? Que t'acompanya a fer Sí. gestions i demés. Sí, i la veritat és que en Helena ja porta molt de temps i m'agrada molt estar en ella. Me va bé. Molt bé, perfecte. Què és el que més t'agrada de les sessions? Pues, quan veig en tenir que anar a algun puesto, quan se n'anem a Mindfulness, jo no estaré en casa prou. Molt bé. Perfecte. Què opines, Toni, d'això de la necessitat de no estar en casa? Opine que només el fet de poder dir això, vull dir, de poder sentir-se lliure de jo no vull estar a casa, jo vull eixir al carrer i vull fer marxa. Em pareix perfecte, vull dir-te. Només el poder expressar-ho i a més el poder fer-ho, vull dir. Saps? Al final, el ser humano, vaig a dir en castellà, el ser humano es un animal social, ocupacional, o sea, somos gente de calle, te quiero decir. Las cosas pasan en la calle, ¿verdad? Sí. Exacte. A tu pare, per exemple, t'agrada molt anar a comprar, no? Que t'acompanyen tant Toni com Helena, que t'acompanyen a anar a comprar. A fer Bueno, coses. a comprar, no, ells ara ja no és com antes. Antes el que venia a ajudar-me a comprar era Félix. Era Félix. Félix. I ara ja no, ara ve la xica de l'Ajuntament. Quan ve la xica de l'Ajuntament i si va a comprar, me repartís la compra en 3 dies que ve la xica de l'Ajuntament i a comprar anem. Bueno, Però bé, molt bé. Quines més activitats fas? pues ara Fer-se un cafenet, veritat? Sí. Bueno, no perquè la xica esta no pot fer-ho. La xica esta que ve de l'Ajuntament ho tenen prohibit. Però amb Toni sí que ho fas, no? Alguna Helena. volta, o amb Helena sí que ho fas alguna volta que Sí, te'n vas en per Helena ahí. sí. Sí, no? Un cafenet, així rapidet, després feu les gestions, no? Molt bé. Perfecte, doncs ara passem a la següent pregunta, val? Que també te la vaig a fer jo. Val? Que diu, has notat algun canvi en el teu estat d'ànim o en les teves ganes de fer coses des de que participes en aquest programa? Claro, que sí. Ui, que me coneix més al Val, més encara. No, però ja no en el programa de ràdio, sinó en les atencions que reps a casa. Vale, sí, he notat diferència. Has notat una millora en la teva Sí, persona? la millora sí, en la meva persona sí. Molta positivitat. En què més? Bueno, no és poc, ¿eh? No és poc, Molta no és poc, positivitat. Yo voy a hacer la pregunta un poco más porque me interesa saber lo que fue el principio de recibir ayuda. Ok. ¿Cómo te sentiste cuando, porque ten en cuenta, yo por ejemplo, yo pienso en mí, yo cuando hablo de cómo me sentiría yo, ¿no? Yo sabes que estoy enferma y he tenido problemas graves y he necesitado la ayuda de otras personas, pero que a mí esa ayuda me ha costado mucho recibirla. O sea, el hecho de dejar que alguien entre en mi vida, que alguien entre en mi casa, ¿cómo te resultó a ti a la hora de que tuvieran que entrar en tu casa, de que se tuvieran que enterar de tu vida, de dejarte ayudar? Pues como yo ya llevo varios años también un poco mal, te tienes que acostumbrar al final. Tienes que, por necesidad, tienes que acostumbrarte. A mí, la verdad, también me costó un poco, pero luego ya me acoplé. Me acoplé porque no tienes más remedio que acoplarte si necesitas esa ayuda, porque yo no puedo hacer muchas cosas, limpiar la casa no puedo. Y todo eso, pues yo antes lo hacía en un... En un momento. Y ahora pues no lo puedo hacer. Y se me nota.
Pero bueno, al recibir la ayuda Sí, que se te recibes la ha, ayuda. al recibir la ayuda que se te Sí. ha ofrecido, como que has respirado, Sí, respiras, ¿no? sí, respiras, sí. Y te sientes más, Mejor. mucho mejor. Mejor. Eso es lo que quería saber, porque no siempre dejamos, sobre todo las personas mayores, les cuesta mucho dar esa confianza a alguien de fuera y son reacias, ¿eh? No siempre pueden recibir esa ayuda que a lo mejor necesitan, ¿eh? Sí. Me interesaba saber eso. I qui t'agrada més que vaig a Fèlix, Helena o Toni? No, Félix ya no ve. No, però qui t'agradava més? A Elena. Sí, és que Helena és molt maja. Es que Elena tiene mucha confianza ya. Mira, disculpa'm, vale, però jo crec que acabes de dir algo que és superimportant, no? Quan es fan aquests projectes o sigui, quan es treballa amb persones, quan es fan coses per a persones, també el tema de la vinculació s'ha de respectar, és el primer que s'ha de respectar i s'ha d'entendre, no? Vull dir-te que la persona també trie si li pareixes bé, si no li pareixes bé, com entres, com no entres. Saps? Vull dir, no és, ale, tiene que ir fulanito, menganito, no. Vull dir, a lo millor no t'acopla esa persona. I això és algo que s'ha de respectar, però tremendament. I luego, de cara a la gent que treballa amb i tal, també, això és una cosa que s'ha de mirar molt perquè los egos luego crecen mucho, saps? Vull dir-te, no, és que ha dit que li agrada més que vagis tu. Che, no podem entendre que lo important és que la persona estigui a gust en sa casa i que faci les coses i que al final no vol dir que tu no li agrades, vol dir que està més a gust amb l'altra persona i això no s'hauria ni de debatre perquè és una pèrdua de temps i un gasto d'energia absurd. Per tant, cadascú tria en qui i com vol estar. Com crees tu aquest vincle al principi? Eh? Com comences tu aquest vincle? Com fas per a començar el vincle? Pues amb molta tranquil·litat, amb molt de carinyo, mostrant-te tu també. Vull dir, jo quan jo em presento davant d'alguna persona, jo no puc pretendre que aquesta persona de repent comenci a parlar com si fos un llibre. Vull dir, hem de parlar, hem de respectar els silencis, s'hem de fer un cafè, jo segurament li tinc que contar d'on vinc, qui soc, i generar un clima de confiança. Vull dir, i t'has d'acoplar i s'heu d'acoplar i això és un procés personal de les persones que estan en aquesta xerrada, vull dir. I el temps, vull dir, el marca la persona i la situació. Exacte, perquè mira, havia pensat, i quant de temps tardes en crear un vincle? Però clar, això és una mica relatiu, perquè una persona pot ser una setmana... Mira, hi ha persones, Ernest, que al final, com bé dius tu també, no? Accepta l'ajuda, molt bé, perquè sap que li ve bé, però s'han de donar compte de que la confiança no és jo decido darte la confiança, el vincle, la confiança s'estableix a poc, vull dir, i encara que es jugueu bé, però sempre hi ha un puntet més on podeu aplegar, no? Com a equip, no? Com a persones que, no sé, vull dir, sempre es podeu contar més cosetes, sempre pots estar més al costat d'una persona. Quan està fet el vincle? Jo què sé. Ja. Jo què sé. També té que ser dur fer, i parlant en aquest cas tant amb tu, Amparo, com amb tu, Toni, fer el vincle i després deixar-lo? Clar, bueno, estàs parlant-me d'un tema que si em para a parlar igual acabem parlant de política i la liem un poquet. Trobe que has dado en el clavo en el sentit de les persones no han de ser ateses només a base de programes generats per subvencions concretes. Les persones mereixen una atenció independentment a quin partit governe, independentment al que hagi passat en la població, independentment on visquen. Vull dir, tot el món té dret i té la necessitat de ser atesa per persones que també tinguen una seguretat amb les seues feines i la vinculació es fa en positiu sempre i quan les dues persones que estan implicades Tinguen una seguretat, estiguen tranquil·les i tinguen una seguretat de continuïtat i de capacitat de fer. Totalment. Acertadíssim.
I sense mullar-te molt, o sigui que... Sí, No sé si m'he explicat, però Sí, sí. vull dir, hi ha molt de meollo, però crec que és important perquè això de, bueno, ahora va a venir una persona, luego va a venir otra persona, luego ahora paramos, luego ahora viene verano y hacemos no sé qué. Sí, Perdón, és de un què tracte parlem? super xelat i super despersonalitzat. I aquestes coses, quan jo, a mesura que he estat treballant en persones i del tu a tu, m'he donat compte de que tens que ser molt, molt humà i l'últim que tens que perdre és la humanitat per a treballar en qui siga. Clar. I jo això ho tinc molt en compte en el meu dia a dia. I quan veig una persona que no ho té en compte, no ho dic, però dic, al millor este treball no és el més indicat per a la teva persona. Pero es que sí hay muchísimo y precisamente este trabajo, el que trabajas con personas, tiene que Requieres una ser, sensibilidad. tienes que tener muchísimo corazón, porque si no, no puedes trabajar en esto. Sería imposible trabajar en esto. Tanto con personas mayores como con niños, como si no lo haces de corazón, es imposible. De hecho, se ve en los fracasos cuando no se actúa de corazón. Exacto, sí. Així és. Jo crec que queda una pregunta, si no m'equivoque. Ah, sí, queda una pregunta. Tere, vols fer-li tu l'última pregunta a Amparo? Bueno, ¿La tienes? sí. Sí. Vamos a ver. ¿Dirías que este proyecto te ha ayudado a hacer nuevas amistades o a sentirte más más conectado con tus compañeros? Pues sí, las dos cosas. Arrima't una miqueta al micro. Las dos cosas. Sentirme más conectado y con los amigos. ¿Cómo era la pregunta, la primera que me has dicho? Primera. El proyecto en sí. En sí. Vale. Sí. Yo he crecido como persona. Yo me acuerdo de los principios nuestros y eran muy desagradables porque por aquel entonces como que estábamos muy mal, ¿no? Teníamos muchos problemas físicos y bueno, yo es que cada vez que es la sonrisa, es que la cara te ha cambiado al 300 por 1000. Habrán días mejores, otros días peores. Pues sí. Pero el hecho de que vengas a la radio, yo cada vez que te veo entrar por la puerta, ya está ahí la fallera mayor. Y me alegra un montón. Es la fallera mayor de AFPEM. Y además, Eso es así. es que, mira, el tema, el pelo, se lo arregla mogollón. Las manitas, siempre las lleva arregladas. O sea, es que Es muy divino. Hombre, es que como me estoy haciendo mayor, ya me tengo que cuidar. Es que es eso, se cuida, se mima, se quiere. Es que si no me mimo yo y me cuido yo, ¿quién me va a mimar? Exacto. Mi hijo, que viene y se va a trabajar y viene y a cenar y a la cama a dormir, Sí. ahora mismo. Pero ahora ya no tenemos conversación, mi hijo. Ahora eres yo, Ya, yo sí. y yo. Y eso me encanta. Sí. Hemos cambiado el mi hijo por el yo. No, aparte de que como ahora tiene otro trabajo y está tan a gusto, no da tanto la vara. Pues mira, escúchame, eso es el objetivo fundamental de todo esto, ¿eh? Que se pueda llegar a expresar así. Claro. A centrar-se Maravilla. en ella. Claro. Com te sents tu quan veus aquesta evolució, Toni? Hombre, pues al final es que me parece que es volver a la justicia, te quiero decir. Me parece que al final esto es como un poco ganar ganar un juicio sobre una causa que es injusta, quiero decirte al final, porque al final yo veo personas que han perdido cosas que les pertenecen, te quiero decir. Entonces, me alegra que la gente que pueda recuperar esto. O sea, porque, joder, es que es la vida, te quiero decir, es el derecho a vivir feliz, tranquila, contenta, triste, o sea, como te dé la gana, pero a vivir tu vida, ¿vale? Que es un derecho que nunca deberías de haber perdido. Genial. Así es. Genial. Jo, xapó, perquè la veritat és que crec que està quedant un programa super bonic i super humà. Hem acabat en el torn de les preguntes
en la part de les preguntes. Ara és el moment de, després d'una xicoteta pantalleta també de música, parlar dels mites i les realitats i altra cosa. El lío. Estàs escoltant Entrements en la 93.7. Molt bé, doncs anem ja també a una de les seccions canòniques d'Entrements, que ja fa programes que no la fem, perquè sempre sé que hem curs de temps. De fet, no sé com anem de temps ara mateix, anem ahí justets. Va, pues anem a fer-ne uno almenys. Tere. Vale, va. Te queden 2 minuts? Vale, pues Tere, tira-li. Vale, va. El mite que és molt. La depressió és normal en fer-se major? Home, jo gràcies a lo que m'estàs parlant, jo crec que ja això és una mentira com una casa, no? Toni, què opines? Pues que no té per què, i si és així, com a societat tenim un problema. Vaya, tal qual. Bueno, pues no es. El tener 80 años no vol dir que viure amb tristesa, la salut mental, s'ha de cuidar sempre. Totalmente. Sempre. Vale, pues dit això, este mite express, perquè pensava que anem a tindre més temps, però no en tenim. Ràpid, sí. Ahí teniu un poquito de la melaza, o la dejamos ahí. Sí. Entonces, ara és el moment de que la nostra amiga Amparo faça també la seva part canònica del programa, que és llegir-nos o dir-nos els recursos que ha trobat. Així que com vulguis. Si tens un diagnòstic de trastorn mental o si sents que la soledat està frenant la teua vida o la d'un familiar gran, pots venir a visitar Aspem Hortasur. Així en Albal, treballem per empoderar totes les generacions i lluitar contra els prejudicis. Recordeu seguir-nos en les xarxes socials @Aspem_Hortasur. Molt bé, perfecte, Amparito, grande. I res, per últim m'agradaria preguntar-vos en general, si teniu alguna frase que vos hagi ensenyat alguna persona major que vos hagi marcat a la vida. Sí, no, ràpid. Teniu una? Jo en tinc una. Digues. La dic jo? A mi una frase que m'ha dit ma abuela moltes voltes i me la quede per a mi és amor de amo, aigua en cistella. Si no quiere balazo, no vaya a la guerra. Fantàstica. Alguna frase, Amparo, que puguis dir-nos? Jo no sé això, però ma mare me dia que en la veritat tens les portes obertes en tots els puestos. Totalment, exacte. Toni, alguna? En tinc moltíssimes, la veritat. La teva preferida? No sé. Mira, al final totes les frases que recordo i tots els comentaris venien a dir el mateix, que has de ser bona persona i has de cuidar el teu entorn, i punto. Pues mira, en això me quede. Espero que vosaltres també se quedeu en això, oients, i nosaltres ho farem, i ho recordarem i treballarem en això. Gràcies, Tere, gràcies, Amparo, gràcies, Toni, per haver vingut, gràcies a Emilio per fer-nos també de tècnic. De res a tots. Uno més. I els que queden, així que fins així el programa d'Entrements, ens veiem el mes que ve. Ciao. Somolent sota l'aurora boreal, dins del cau, deixa la ment divagar per mons millors. Tota la informació d'Albal, la comarca i del món a la 93.7. Radio Sol Albal, la ràdio del teu poble.